Falcons Flight, la muntanya russa més alta, més ràpida i més llarga del món, es va inaugurar el passat 31 de desembre a Six Flags Qiddiya, a l'Aràbia Saudita. I jo estava pensant, quins són realment els grans rècords de les muntanyes russes? I sobretot, en tenim algun a prop de casa? Hola, soc Freaky Park i avui parlarem de les muntanyes russes que han fet història batent rècords. Falcons Flight acaba de convertir-se en la muntanya russa més bèstia mai construïda, i és que ha batut el rècord de la muntanya russa més alta del món amb 195 metres d'alçada, la més ràpida del món amb 250 km/h i la més llarga del món amb 4 km 250 metres de recorregut. Una autèntica bogeria. Però aquesta muntanya russa no és l'única exageració d'aquest parc. No és casualitat que Six Flags Qiddiya ja tingui el sobrenom del parc Trenca Rècords. Aquí també hi trobem Sirocco Tower, la drop tower més alta del món amb 145 metres d'alçada, Gyrospin, el pèndol més alt del món, i Splitfire, la inversió més alta del món amb 73 metres d'alçada. És com si a la part més alta de Shambhala estiguessis cap per avall. I aquí ve una curiositat molt interessant. Entre el novembre del 2024 i el març de l'any passat, Red Force a Ferrariland es va convertir en la muntanya russa més alta i més ràpida del món. I per què? Doncs perquè Top Thrill 2 i Fórmula Rossa estaven inoperatives durant aquest període. Així que durant uns mesos, si vas pujar a Red Force, vas pujar tècnicament a la muntanya russa més alta i més ràpida del món. Va ser un dels afortunats, perquè jo hi vaig anar expressament. Deixa-m'ho als comentaris. Durant molts anys, els rècords no anaven ni de velocitat ni d'alçades, sinó de quantes vegades et posaven cap per avall. I aquí entra una llegenda de casa nostra, Dragon Khan, que durant 7 anys va ser la muntanya russa amb més inversions del món, amb 8. Després va arribar a Colossus, a Thor Park amb 10 inversions, fins al 2013 que es va posar a punt i final a aquesta batalla quan va venir The Smiler a Alton Towers amb 14 inversions. Un rècord que avui encara es manté i que segurament que durarà molts anys més. Una autèntica bogeria. En un vídeo anterior ja vaig parlar de Typhoon a Bobbejaanland, que va ostentar durant 4 anys la caiguda més inclinada del món amb 97 graus. Però avui aquest rècord queda molt enrere. TMNT Shellraiser, als Estats Units, té una inclinació de 121 graus i mig. Això no és una caiguda, és caure directament de cap. Però el que ens agrada és la velocitat. Penses que Furious Baco és una bestiesa d'acceleració? Doncs es queda bastant lluny dels rècords. Actualment, aquest rècord l'ostenta Stealth a Thor Park, que passa de 0 a 130 km/h en 1,8 segons. Però si parlem d'acceleració, hem de parlar obligatòriament de Dodonpa, al Japó, que passava de 0 a 180 km/h en 1,6 segons. Una autèntica salvatjada. El 2021, l'atracció va tancar definitivament, després de múltiples queixes per lesions i ossos trencats. Les muntanyes russes sempre han estat una cursa per batre rècords, però el que estem veient últimament no té cap mena de sentit. I tu? Quin rècord creus que encara falta per trencar? I si t'ha agradat el vídeo, deixa un like, subscriu-te al canal i recorda, ens veiem en els parcs!